L'ombra de la lluna al mar de les tenebres, capítol 9. Au, desembarquem. Sí, vinga. Neno, va, dis. Ho tenim tot? No. No ens deixem res, eh? No. Mira, Mira què fan. sí. Gràcies, Va que bé. Ho fan molt bé, oi? Yoko! Rakushun, Vaja, veig que has arribat sana i estàlvia. com m'has trobat? Hugo era el port més pròxim venint de Ko. T'he esperat, però com que no apareixies, m'he pensat que ja havies marxat. T'he buscat per tot arreu i com que no t'he trobat, he tornat i he mirat tots els passatgers que arribaven dels vaixells que venien de Ko. Així m'esperaves? T'he de demanar perdó, Per què? perquè no hi vaig pensar i t'hauria d'haver donat diners. Et deu haver costat molt arribar fins aquí. Jo també et demano perdó. Et vaig deixar a l'estacada. Vas fer el que havies de fer. I si t'haguessin enxampat els guàrdies? T'hauria d'haver donat diners i dir-te que fugissis corrents, però llavors vaig perdre el coneixement. Rakushun. Vaja, quina il·lusió que m'abracis. Moltes gràcies. Ets un sol de debò. No m'ho mereixo abraçar-te. No ho diguis, això. És la veritat. No només et vaig abandonar, sinó que a més vaig estar a punt de tornar per matar-te. Mira, la veritat és que quan vaig veure que m'havies abandonat, vaig tenir un disgust, no t'ho negaré. Però jo sabia que arribaria un dia que m'entendries i que algun dia acabaries refiant-te de mi. Perdona'm. No cal que em demanis perdó. No ho facis mai, això. Jo només volia que confiessis en mi. Però aquesta és una decisió que has de prendre tu. No t'ho vull imposar. Rakushun. Això sí, t'he de dir una cosa. A veure si en públic et comportes. Has treballat aquí? Sí? Ostres, saps fer de tot, tu. Jo, en canvi, no serveixo per res. I ara? Te n'has sortit prou bé? Sí? Ja es veu que el viatge t'ha anat bé. T'he vist de seguida, d'un tros lluny. Destaques entre la gent. Ah, sí? Sí? Anem per feina, va. Ja veuràs que aquí els atenen molt bé, els kaikiakus. Va, que ja hi som. Nen, vine cap aquí. Són refugiats. Quina diferència amb Ko. Ui, perdona, noia, t'has fet mal? No és res. Treballo pel regne de Ko. L'has sentit? No parla la nostra llengua. Deu ser una kaikiaku, oi? Que se'n facin càrrec les autoritats pertinents. Sí, som-hi. Però què feu? Deixeu-me anar! Deixeu-me anar! On sóc? Perdoni, em podria dir què passa? M'han agafat i m'han portat aquí. Ets una kaikiaku? Benvinguda, En.
M'has d'escriure l'adreça que tens al Japó amb el número de telèfon i el codi postal. Parles japonès? També és una kaikiaku? El parlo, però no sóc una kaikiaku. Només sóc una secretària. Té una validesa de 3 anys. Si trobem feina, ens donaran la ciutadania i una ajuda econòmica. Sí que són acollidors, tens raó. En canvi, el rei de Ko creu que els kaikiakus porten mala sort, però potser no només li cauen malament per això. Per cert, què són el codi postal i el número de telèfon? Al meu país són dades que s'han de donar amb l'adreça. Suposo que m'ho ha preguntat per veure si deia la veritat. M'ha semblat que en sabien moltes coses del Japó. Potser s'hi poden comunicar i tot? Sí, segurament. Has fet molt bé de venir aquí. Amb una mica de sort podràs tornar a casa. Per cert, on anem ara? No tenim temps. Ens hem d'afanyar. Però on anem? Digue-m'ho. Et penses que m'he dedicat a fer turisme des que vaig arribar? Vinga, som-hi. Em vols explicar per què hi has posat 7 dígits aquí? No és correcte, aquest codi postal. És inventat. Però per què no en parlar en japonès, ara? Et vols fer passar per una kaikiaku per rebre una ajuda econòmica, oi? Em podria parlar en japonès? Un moment. Ara els codis postals japonesos són de 7 dígits. Té raó. Com ho saps? Perdona, no els hi tinguis en compte. Van de bòlid i es deuen haver despistat. No cal que em demanis disculpes, tu. No és culpa teva. Ui, és veritat. Que no t'ho han dit, que ha canviat això? L'últim kaikiaku també hi ha posat 7 dígits. L'últim kaikiaku? Vols dir que n'ha vingut un altre? Doncs sí. Has vingut acompanyada? Vols parar de seguir-me d'una vegada? Amb aquesta placa rebràs diners i t'assignaran un lloc per viure. És que aquí només et conec a tu i, a més, parles japonès i ens podem entendre. Tu també ets un kaikiaku, oi que sí? En aquesta ciutat hi ha molta gent que sap la llengua dels kaikiakus. Es pot estudiar. D'acord. En un poble d'aquí a la vora que es diu Horio hi ha un kaikiaku que coneix bé el regne. Precisament ara l'he d'anar a veure. No me la trauré de sobre. Ja tens la placa. Per què no busques un lloc millor per estar-te? Només necessito un sostre. És que aquí no t'hi pots estar. Per què? Què passa? Res. Per cert, per aquí he vist un munt de hanjus com tu. Segurament en neixen tants com el regne de Ko aquí. L'única diferència és que a Ko ens hem d'amagar i a En no. I què ho fa, que no vas vestit? Així em sento lliure. Gràcies, deixem-los aquí mateix, si us plau. Rakushun, et vols banyar amb mi? Ja t'he dit que et comportessis, Yoko. Escolta, aquell noi que et va portar aquí... Vols dir el Keiki? Sí. Te'n recordes d'algun altre detall d'ell? Sí, sempre l'acompanyaven un munt de monstres. Em sembla que n'hi havia alguns que li deien Taiho. Taiho? Taiho vol dir Saiho. Què vol dir Saiho? És el títol dels ajudants del rei. Saiho és el títol genèric i Taiho és el tractament més formal. Així és una persona important? I si ho és, com és que em va venir a buscar a mi, precisament? Doncs em sembla que... Oh, no me'ls tornaré a tenyir, els cabells. Com estic? Molt bé. Fa 500 anys que hi ha el mateix rei?
No és res de l'altre món. Però 500 anys? És que el rei no és humà. El déu del cel li va donar vida eterna. I ell, si vol, pot concedir aquest mateix do a altres persones amb càrrecs importants. Si el rei mor, hi ha tota mena d'infortunis i la terra es torna erma. Com més viu el rei, més ric és el regne. I així el poble no passa gana. Ja som a Jorio. Què ho fa, que tenies tanta pressa per arribar-hi? T'ho diré aquesta nit. Ara busquem un hostal. Escolta, això és una escola, no? Sí? Doncs quedem-hi, va. Així no cal que busquem més. Vinga. Espera't! Vaja, ets una Kaikiaku? Doncs a mi no m'ho sembles, sincerament. Quan vivia al Japó, no vaig veure mai ningú amb els cabells d'aquest color. Sou un Kaikiaku, també? Sí, sóc un Kaikiaku. I aquí em dic Heki Rakujin. I dius que quan vas arribar aquí et van canviar el color dels cabells, la cara, el físic i la veu? Sí. Així doncs, tu ets una taika. Una taika? Vine, que t'ensenyaré una cosa. Què hi ha aquí? Què em vol ensenyar? Obre la porta. Em vaig veure un d'igual a les muntanyes de Ko. Devies veure un noboku. Aquest és un riboku. Les plantes, els arbres i els animals neixen del noboku. Del riboku en neixen els humans. Així les criatures neixen dels arbres? Quan hi ha un xoco, aquest món i l'altre es barregen. I llavors, els ranques van a parar a l'altra banda. Arriben a l'úter d'una mare i neixen com qualsevol criatura normal. Això és el que em va passar a mi. Però si tothom em deia que m'assemblava tant a l'àvia. Perquè allà et cobreix una mena d'embolcall. Quan arribes aquí, l'embolcall et cau i recuperes la forma original amb què et va crear el Déu del cel. Esclar, així en realitat no sóc de l'altra banda? És per això que m'hi sentia tan estranya? I vostè també és un taika? No, jo només sóc un Kaikiaku. Però si es pot entendre amb en Rakushun, deu ser que és un taika, no? No. La llengua d'aquí no la coneix cap Kaikiaku, ni tan sols els taikas la coneixen. Jo sabia una mica de xinès, però tampoc m'entenia amb ningú. Sóc un estudiós de les llengües i sé que els de l'altra banda els hi costa moltíssim aprendre l'idioma d'aquí. Jo vaig arribar al 1969. Fa més de 30 anys. He estudiat durant tot aquest temps i ara parlo una mica l'idioma, però... Doncs jo ni me'n vaig adonar del canvi d'idioma. Una amiga em va dir que parlava la llengua d'aquí, però jo no n'era conscient. I també em vaig fer una ferida molt fonda a la mà. I em va desaparèixer del tot. M'han passat moltes coses estranyes. I des que vaig arribar, que em persegueixen monstres a tota hora. És increïble. Monstres. Diuen que sóc una Kaikiaku dolenta i que és per això que m'ataquen els monstres. Van venir a l'altra banda, al meu món, i em van atacar. Això vol dir que no ets humana. Diuen que els únics que no tenen la barrera de l'idioma són els immortals i els monstres. Els reis i els alts càrrecs sí que es poden comunicar amb l'altra banda. També hi ha taiques entre els monstres? No ho sé, suposo que sí, que és molt possible que n'hi hagi, però jo... Esclar, aleshores ha de ser això. Si els monstres només ataquen determinada gent, vol dir que jo també sóc un monstre. I és per això que m'odien i m'ataquen. No sóc un ésser humà. Sóc un monstre. Crec que el que hauries de fer és anar a veure el rei. Tu no ets una Kaikiaku normal. Leno t'ajudarà. No! Si sóc un monstre tan dolent que tots els altres monstres em volen matar, no puc anar a veure el rei. Ell també em voldrà matar. Calma't, que no ho sembles pas un monstre. N'hi ha que adopten una forma humana, no? Yoko!
Dius que coneixes un tal Keiki, oi? Què? Només hi ha un individu amb el títol de Taiho capaç d'anar pel seu compte a l'altra banda per portar-te aquí. No és ni un humà ni un monstre. És el Keiki, el Kirin del regne de Kei. El Kirin? Kei es troba entre E i Ko. És el lloc on vas anar a parar primer. Se'ls hi va morir la reina l'any passat i es veu que encara estan sense. El regne viu uns moments difícils i molta gent n'ha fugit. El Kirin és el fruit d'una de les 3 llavors amb què el Déu del Cel va crear tots els regnes. Només n'hi ha una a cada regne. Els Kirins trien els reis o les reines segons la voluntat divina. Segurament el Kirin no va trobar cap reina Kei i va decidir anar al Japó... Ja ho entenc. ...a buscar-la. Però què dius? Què et va dir exactament el Keiki quan et va venir a buscar? Juro que seré el vostre servent fidel, majestat. Es va agenollar i va jurar que seria el meu servent fidel. Déu del cel! Però què feu? El que ens pertoca, heu de saber que els Kirins són criatures sagrades. I com a tals, només s'agenollen davant del seu rei o de la seva reina. Si el Keiki es va agenollar davant vostra majestat, això vol dir que vos sou la nova reina de Kei. Però si sóc una noia normal i corrent. La reina és una persona normal fins que ascendeix al tron. Quan un Kirin la tria, es converteix en reina. He enviat una carta al Taiho del regne d'En. M'ha dit que esperarà sa majestat a l'hostal dels presseguers d'aquí, de Horio. Leno li explicarà tot a sa majestat la reina. Què jo, majestat? Què teniu? Què us amoïna? Què fan aquella parella? Lliguen una cinta a l'arbre per demanar un fill. Quan el Déu del cel els escolti, farà créixer una llavor a la branca on hi ha la cinta. I és d'aquesta llavor que naixerà una criatura? Sí, les parelles broden uns motius a la cinta per demanar que la criatura que vingui tingui bona fortuna. Si sóc una taika, on són els pares que van lligar una cinta per tenir-me? Quin disgust que devien tenir, pobres, quan van perdre el Ranka. I creus que hi ha alguna manera de trobar-los, ara? Quan sigueu reina, podreu consultar els arxius per saber quins xocos hi ha hagut, quins Rankas han desaparegut i quin eren els pares. Vols parar, ja? No ho seré, la reina. Hem de marxar. El missatger del Taiho ja us deu esperar. Molt bé, com vulguis, et pots quedar una temporada, si et fa il·lusió. Aprofitarem per ensenyar-te la llengua. Vens ben recomanada, veig que coneixes una persona important. M'ha escrit un kaikiaku que es diu Rokuta. Sí, ja ho he vist. Per cert, una cosa, no devies pas arribar a En amb una noia que es diu Yoko Nakajima, per casualitat. Sí. Doncs mira, li hauries de demanar ajuda a ella i no a mi. Està molt més capacitada que jo. Què voleu dir? Majestat! Majestat! He localitzat la Kaikiaku dolenta. És a l'hostal dels presseguers d'aquí, de Horio. Que és una reina, diu? Això és impossible. Em van venir a buscar a mi per portar-me a aquest món. A mi em van venir a buscar. Escolteu-me bé. Pareu atenció.
Us trobarà gràcies a l'espasa. Almenys és el que m'ha dit el Taiho del regne d'En. M'hi pots acompanyar, tu? No goso entrar-hi sola en un lloc tan luxós. Un monstre! Espereu-vos! On aneu? N'hi ha dos. Majestat, mireu amunt! Concentra't, et busquen a tu. No heu pas vist el meu missatger per aquí? Com? Sou el Taiho d'En? No, com que no arribàveu, he enviat el meu Taiho a buscar-vos. Doncs així qui ets? En Naotaka Komatsu, i sóc un taika. Però oficialment, sóc l'Eno. Sóc el rei del regne d'En.